mes d'abril, cada pas amb el mil, doncs arriben a ciutat un cavaller i un drac. Trobo llibres al carrer, roses porta la gent, fades, bruixes i follets. Oh yeah, very sunny. I love the beach. I love la Costa Brava. Yes, yes. Get those. Where's the sun? He's in my heart. And my glasses, please. Oh, què és aquesta? Sembla la noia del farmacèutic, no? No, és la noia del fill del forner. Que no ho veieu, no llegiu les revistes. César! Ostres, i què fa la princesa al nostre poble? Jo pensava que no es movia del castell. Ai, I quins vestits més macos que porta la noia. Home, que nostre poble té unes platges molt maques i a la realesa també li queda donar un ball de tant en quant. Vaig avisar la resta que la princesa està al nostre poble. Ni idea, estic tan bocabat com tu. Oh, great legend. I like this story. I like this story too. Do you like it? Look, the princess again. Here you are, my princess. Thank you. Give me my book, please. Thank you. Give me my phone, please. You are my princess. Thank you. Hello, how are you? Who are you? Aquesta princesa parla anglès. Cap problema, perquè vaig estudiar a l'Ocean Smart. Hello, princess. Hello, how are you? I'm Sant Jordi. Sant Jordi? Oh, what you like? And you are so very difficult. Hi to all. Hi. Bye-bye. Bye-bye. And look for princess. Why? I'm a princess. Oh, s'ha ficat aquest cavaller. Però si la princesa és aquí i a punt de ser cruspida pel drac. Hem de trobar una solució. Per
Per què no busquem un Sant Jordi per internet? Bona idea. Busco. Aquí n'hi ha un, es diu Sant George i vinc l'Anglaterra. I a telèfon? Sí, n'hi ha un, truco perquè vingui d'urgència. Hello. Come here, please. A computer de King and the Queen are very cool. Això no és la llegenda típica de Sant Jordi, però la veritat és que m'està agradant tant com l'original. Oh, sí, tinc unes ganes de saber com acaba. Dragon, this is the elf for you. Doncs la princesa és viva, però no per la teva ajuda. Ens vas abandonar. Sort de Sant George. Thank you. I love Sant Jordi.